Bueno, és una feina que ja portava dies ja rumiant, que m'inspirava una mica més l'estaf tècnic a nivell futbolístic o a nivell competitiu. Doncs hi havia una bona plantilla i crec que ha sigut la millor opció perquè he trobat que amb l'estaf puc aprendre molt. Intentaré col·laborar al màxim amb tota la plantilla, millorar, que ells milloren amb mi, jo amb ells, i sobretot estic motivat per la nova feina que tinc. Doncs no he portat el càlcul, no? Però tampoc és una cosa que em preocupe, no? La veritat és que ja et dic que crec que és el moment idoni per fer-ho. Sincerament no em preocupa el penjar les botes, he disfrutat molt, he viscut moltes coses i ara vull veure el futbol d'una altra manera i viure'l d'una altra manera que crec que és igual o millor d'emocionant. Els objectius es mantenen igual, amb la mateixa motivació. Els objectius tenen de ser com els que tenia com a jugador. I crec que tenim una plantilla, sobretot anant partit a partit, però tenim una plantilla sobretot molt compensada, i crec que si continuem fent el treball com l'estem fent, les opcions les tenim. Bueno, l'Inter d'Escaldes significa molt. Ja portem temps amb aquesta idea. Jo vaig començar des dels inicis, si no com a jugador, sempre he estat involucrat. Significa una il·lusió, significa que el club va creixent. Ho tinc de donar tot perquè ells sempre han tingut la confiança en mi i no em deixaré res perquè l'Inter, tant ell com jo, anem creixent de la mà.